I jo vaig començar, bo, vaig començar molt jove a l'església, jo, perquè a 12 anys ja cantava missa. Ja cantava missa, jo. I cantava en llatí, llavors, amb els vells d'aquí Sant Julià. El vell de Cal Molines, l'Enric de Cal Molines. El cairat, el síndic, i un parell més que no me'n recordo qui era. Bueno, total, anava molt a l'església, vaig començar a cantar missa amb els vells aquests, i després ja va venir el Jordana, i cantàvem les epístoles, cantàvem tot. I el, bueno, catòlic, també, molt jovenet, ja pujava canòlic. O sigui que ja tenia 6 o 7 anys, ja pujava canòlic. No pujava amb els meus pares perquè no podien moure's del negoci que tenien. Nosaltres vivíem al principal, hotel, a la plaça. I pujava canòlic amb els Pols. Anava amb els Pols. I dinàvem allà davant canòlic, doncs. I ell va començar de seguir la mare de canòlic. Què més us puc explicar? Canòlic, doncs, alguna vegada, quan vaig ser una mica més gran, i vaig pujar amb ell el jovent, i anaven les nits, 3 o 4 o 5 o 6, i jo hi vaig anar 2 nits a dormir, a la vigília del plec. I dormíem a la casa. Menjàvem allà i dormíem. I pujava alguna persona gran. El papí del Pol acostumava a pujar. Hi ha un mal pare? I el teu pare demà, No, sovint, sempre. a les nits. A la vigília, ja. I, bueno, i canòlic. Anàvem a la capella, a vegades anàvem a dir el rosari, a la nit, amb espelmes, eh? N'hi havia res més allà. I bueno, i anàvem fent la vida de seguir l'aplec. I quan vaig ser més gran, doncs, continuava el plec, cantàvem la missa i vam agafar la fe a la mare de Canòlic. Bé, mossèn Jaume ja em va acreditar, també va veure que servia i també em va donar coixí per cantar a l'església, per tot. Perquè abans, quan érem canalla, no volia que pugés amb el cor, mossèn Jaume. Però jo m'hi escapava, em posava a vora aquella gent. I quan se va donar compte que m'agradava cantar, ja m'hi va deixar anar. I sempre més vaig cantar a tot arreu, que ajudava a cantar el que fos. Però cantàvem, a part de les cançons, com per exemple els gojos de Canòlic, els gojos del Roser, les gojos, jo què sé, de tot. A part d'això, tot l'Església es cantava en llatí, tot en llatí. I bueno, i Canòlic, i llavors va vindre la Revolució Espanyola. I com que passava gent de tota manera, mossèn Jaume va decidir baixar la mare de Canòlic aquí. I la guardava ell, a la rectoria, eh? La tenia allà amb una mica d'altar i la tenia a la rectoria. No era l'església. Bueno, indiscutible, es vivia diferent abans, eh? Has de tenir en compte que Canòlic anava a peu, eh?
des d'aquí Sant Julià. N'he vist carreteres, històries a camí i amunt. Una hora, tres quarts, dues hores de camí de Sant Julià a Canòlic. I pujàvem a peu, pujàvem a això. I els aplecs es desenvolupaven molt diferent. Eh? Ara, els cotxes, una carretera, olla meu. La gent es quedava a dinar allà dalt, tothom. Anava amb colles, per allà fora, aquells enclavats que hi havia, allà on passa ara la carretera, tot allò era ple d'enclavats, alt avall, i per darrere, Canòlic, i el bosc. Havíem anat molt sovint al bosc a dinar, també. I bé, els aplecs eren diferents, molt diferents. Bueno, la gent eren diferents. Els ho fet de venir la carretera, quan hi va venir la carretera ja va canviar bastant, eh? Això aquí viu molt mal, la carretera, eh? Teu pare, el Guillem. Teu pare amb el Guillemet. Tot de Vicesarri i dalt, la van traçar pràcticament ells, eh? Tots ells. Amb la màquina davant i ves venint, ves venint. Déu meu. Bueno, es veurà, es farà una festa, però no tindrà el rigor i el fervor que tenia llavors. Eh? Llavors la gent amb el manera de tecnològic durant molts anys era la revolució molt més enganxada. Eh? Ara la gent d'ara no tant. Eh? Sí, però. Sí, però. Sí, però, encara... Sí, sí, aquí, però no té punt de comparació amb el fet que hi havia vis-a-vis la Mare de Déu, la gent de Sant Julià. Era molt diferent, perquè la vida ha canviat. Bueno, no té punt de comparació la manera que vivim ara a la manera que vivim llavors. Eh? Aquesta germanor que hi havia en aquell dia... Era això mateix. Primerament el poble estava molt més unit. Ara estem més perdigonats. Pues sí, el poble s'ha dit... Amb certa, aquella fe que hi havia s'ha difuminat una mica tot, eh? Tot i que era de la gent, les famílies de sempre, aguanten el tipus encara, els fills i tot, bé, però no és igual, no és igual. No. Ho veig una mica diferent.